Què t'han semblat aquests arcs? Home, entretinguts i de feina, no? Joder, no es veu. Sí. Vale, i ara aquest què està fent? Això què és? Sisà, no? Sí. Què tal, Albert? Pues no sé què m'ha passat, però... Aquí atacant el quart arc de la Alfanui. Sí. És això? Venga. Manel, en lliure. Sí, bueno. A la tercera tirada de l'Alfanui, 7C. Sí, me tiré. Escalant en lliure. Sí, senyor Manel. Sí, senyor Manel. I aquí dalt, el Xavi s'ha currat lo llarg i és molt gran. Adéu. Xavi, què? Treus el frient o no? Sí, sí. Ben trobat. On està l'altre? Xavi! Ai, Albert!